L'estadi municipal veurà diumenge un dels millors filials que existeixen al futbol estatal. El Villarreal B arriba a Olot immers en la lluita per ocupar llocs de play-off d'ascens. Tot i que porten 10 jornades aconseguint només una victòria, el filial groguet compta amb una de les plantilles de més qualitat de la categoria. L'Olot espera mantenir la dinàmica com a local, on fa mesos que no suma cap derrota, però l'equip sap que ha de respondre molt bé sobre el terreny de joc per aconseguir un resultat positiu. Ens enfrontem a un equip que és boníssim, que està en segons perquè és pràcticament la millor cantera d'Espanya i té jugadors escollits. I bueno, serà un partit molt difícil en què nosaltres hem de ser molt, molt bons, però com havien de ser a Alacant i com havien de ser aquí amb el Barça B, amb el Balears, bueno, no canvia a Lleida, no canvia perquè aquest grup és molt difícil. Però sí que és veritat que aquest equip té un punt de nivell tècnic molt alt. L'Olot, per la seva banda, necessita trobar la pólvora per aconseguir els seus objectius. La plantilla només ha pogut perforar la porteria contrària en dues ocasions en els darrers 7 enfrontaments, però la faceta golejadora preocupa poc el cos tècnic. Garrido posa en valor el domini de pilota i d'ocasions que té l'equip en els darrers partits davant de rivals de nivell. Hi ha que donar-li molt de valor, moltíssim valor al que fem, perquè no se li pot exigir a l'Olot que vagi al camp de l'Hèrcules a guanyar i a més a més ser predominant. Això és un miracle i nosaltres ja quasi que s'exigeix això i això no és fàcil. I després bueno, tractarem de ser més efectius, però ja dic, el responsable més sóc jo. El partit es disputarà aquest diumenge a partir de les 5 de la tarda. Alan Baró està sancionat per acumulació de targetes grogues i no podrà jugar contra el Villarreal B.